M'apassiona tot allò que tinga que veure amb l'oratge, el medi ambient, la natura, el nostre entorn. La Comunitat Valenciana presenta una diversitat geogràfica molt marcada. Muntanyes i planes interiors, valls perpendiculars a la costa, una llarga façana litoral amb molta influència marítima, factors que tindrem molt en compte per tal d'encertar les nostres previsions. Em passe el dia mirant al cel, buscant senyals, observant la forma i el tamany dels núvols, la direcció del vent. Es passem el dia mirant al cel, però l'equip d'Oratxenet vol tocar de peus a terra i treballa dur, treballa de valent des de fa mesos, amb molta il·lusió per portar de nou l'oratge a tots els valencians. Actualitzem a diari les previsions de la nostra web, oratxenet.com, i estem molt pendents de tot allò que passe per contar-ho al nostre Facebook, a Twitter i a Instagram. I gràcies a les televisions valencianes de proximitat, gràcies a les televisions del grup TVAP, obrirem una finestra per arribar a tots els racons de la Comunitat Valenciana. Estarem allà on interessa conèixer l'oratge per contar-ho amb tot detall. I si nosaltres no arribem, comptem com sempre amb la teua col·laboració perquè ens envies fotos, vídeos i informació de la teua localitat. T'espere molt prompte en les televisions del grup TVAP.